ambient immillorable al municipal de Sant Francesc per presenciar el segon derbi balear de la jornada. L'afició del Formentera ha vist per primera vegada futbol de segona B i ha compartit graderia amb de més 200 baleàricos. El Balears ha tingut la possessió de la pilota a la primera part, però no ha aconseguit fer cap rematada entre els tres pals. El Formentera ha cercat el gol a pilota aturada, però tampoc ha tingut encert. Xisco Hernández, el jugador blanc i blau més actiu, ha vist la targeta groga per simular una falta a la frontal al minut 30 i poc després el mallorquí ha tornat a ser protagonista. L'àrbitre ha assenyalat penal per aquesta mà de Quico dins l'àrea i Xisco ha executat la pena màxima. El col·legiat, però, ha obligat a repetir el llançament. Aquesta vegada sí, el gol ha pujat al marcador. Els de Tito García San Juan han agafat el pes del partit just en sortir del vestidor i han començat a donar feina a Olèstia. Juan Antonio ha tingut l'ocasió més clara del partit fins al moment, però una mà prodigiosa del porter baleàrico ha evitat el que hauria estat l'empat a 1. El domini del Formentera era total, però els locals han pagat molt car un error de la defensa. Xisco Hernández, omnipresent avui, ha recuperat una pilota a prop de l'àrea i li ha deixat a Gerard Oliva, que ha fet la sentència al minut 82. Victòria dels d'Armando de la Morena, que sumen els primers 3 punts de la temporada. I, lògicament, satisfacció del tècnic de l'Atlètic Balears per la primera victòria de la temporada. A l'altra banqueta, Tito García San Juan se n'anava content del partit del seu equip, malgrat la derrota. Una derrota immerescuda. Ara l'escoltam. El resultado es el que es y es el justo, pero bueno, igual que la semana pasada decíamos que quizás lo más justo no era ni mucho menos nuestra victoria, hoy yo creo que el Formentera no ha merecido perder, la segunda parte ha sido muy superior creo al Baleares y digo muy, no digo superior, yo creo que ha sido muy superior. Siguiendo así, la verdad que yo creo que se escaparán pocos puntos del Municipal. Queríamos cuanto antes una victoria pues para que los jugadores estén tranquilos, que sigan creyendo en el trabajo y ya se ha visto una primera parte que se asemeja mucho a lo que queremos. Y bueno, sobre todo afrontamos el derbi pues ahora ya con más confianza, sabiendo que es bastante complicado, lógicamente. I aquest és l'aspecte que ha presentat avui la graderia del municipal de Sant Francesc Xavier. Ni una ànima hi cabia, l'absolut per viure per primera vegada a Formentera un partit històric, el primer de segona B del conjunt Pitius. L'afició de l'Atlètic Balears ha afegit color i caliu a la graderia. Fins a 200 aficionats s'han desplaçat de Formentera, un partit que s'ha viscut amb esportivitat.